Soc na Teresa, tinc 29 anys i vaig estudiar Administració d'Empresa, però he acabat fent de pagesa. La veritat és que fer feina en el camp és molt agraït. És una llibertat que no me donava fer feina asseguda dins d'una oficina. Al final, el me és una part de Pasco, perquè tota la vida com a tradició s'ha fet panades de me. El que em fa sentir bé veure que realment la gent agraeix aquest producte d'allí. Jo me sabia com a greu dir anys de jufon i que te posin un altre local d'una altra cosa. I va comparèixer l'Estrella. Com anar? Hem de fer un parell de formatjades. No venga. Me'ls vam entendre des del primer moment. La meva cunyada és de Pollença i per això havia sentit xerrar de la formallada. I ara és curiós perquè, clar, ara resulta que són jo la que l'ha de fer. Jo tinc un llibre de receptes de la família i les vaig passant en Estrella. Crec que és una cosa per donar-lo en valor, no tenir la tomba, com aquell que diu. És un moment per aturar-se i compartir i que no se pierda això, no? Les formatjades són molt bones, però jo m'agraden més les panades. Ens agrada fer les panades aquí, pegar foc en el forn i que tots hi posin mans. Just de vora has de pegar la passilladeta, puges i emboliques. Si anaves per un carrer caminant, a totes les cases senties cots de les formatjades, que el molo que jo tenc està copejat, que era de ma mare. Això ho record beníssim. Crec que ja hi ha poques famílies que ho fan i és una pena. Espero tenir la recepta, me l'apuntaré quan sigui un poc més gran. Jo m'encantaria que quan no hi siguem segueixin la tradició i que se'n recordin d'aquests moments. Mm.